Bon dia a tots i crec que us puc saludar a tots col·lectivament dient que sou amics de la mediació. Amb alguns de vosaltres ens hem anat trobant en diferents moments d'aquesta setmana de la mediació, aquesta Dia Europeu de la Mediació 21 de gener, que té una extensió en tota la setmana i que hem anat molt sovint d'acte en acte veient experiències innovadores, veient ahir, per exemple, els Premis ADR de Justícia. Per tant, és per a mi un plaer poder donar-vos la benvinguda aquí al CECFE inaugurant aquestes jornades del Dia Europeu de la Mediació. Aquest any el lema és molt explícit, és molt directe i és, crec, molt engrescador. El lema de les jornades és cap a una Catalunya mediadora. I aquesta Catalunya mediadora realment ha de ser una realitat que impregni tota la societat. Necessitem que la mediació i la gestió alternativa de conflictes penetrin a tots els àmbits i també a tots els nivells socials. Ho dic perquè la mediació i la gestió alternativa de conflictes ja no són un patrimoni dels professionals que ho desenvolupen, sinó que són ja un, diguem-ne, un component de la ciutadania i del seu component democràtic. Per reflexionar sobre aquests aspectes i per marcar una mica el full de ruta d'aquesta Catalunya mediadora que volem aconseguir, hem seleccionat dos temes que us exposarem en les dues taules. No? La primera taula farà una mica un diagnosi de la situació, no? per anar endavant, per caminar, per arribar a aquesta Catalunya mediadora, necessitem saber una mica on som, quin és el moment, quines són les iniciatives, com les concebem, com les veiem, quines fortaleses tenen, també quines debilitats. Lògicament, hi ha experiències que funcionen molt bé però tenen coses a millorar, hi ha altres experiències que s'han de replantejar, però estem aquí una mica per obrir un debat sobre el futur de la mediació i per fer-ho hem cridat a professionals d'àmbits molt diversos, tant del món acadèmic com del món més pràctic, perquè ens ajudin en aquesta situació de diagnosi de la que hem de treure unes mesures per començar a caminar. I la veritat és que em complau doncs, que estiguin tots avui aquí, a persones que fa molt temps que estan en el món de la mediació, que ens poden donar doncs, punts referents molt, molt interessants i que d'ells podem aprendre molt. La segona taula és una taula menys estratègica però més pràctica en el sentit de veure una experiència molt concreta de col·laboració entre el Centre de Mediació de Catalunya i l'Administració de Justícia. Bàsicament, experiències en l'àmbit de la unitat col·laborativa que tenim a la Ciutat de la Justícia. Aquesta fita és important, aquesta idea és transcendental, perquè vol dir que portem la mediació en els òrgans de justícia, perquè considerem que des d'allà es pot aprofundir encara més en aquesta pràctica. De fet, avui ens parlaran magistrades de jutjats on es duen a terme programes de mediació express en un moment on ja hi ha hagut demanda, ja hi ha hagut tràmits judicials. No estem parlant aquí d'una acció preventiva que té la mediació i que és molt interessant que hi sigui, però que també, disculpeu, però que també és interessant que hi sigui en un moment en el que potser no hem evitat una primera activitat, una primera acció judicial, però que som a temps de reconduir i de tornar el conflicte a les parts en aquest moment per veure si hi ha alguna possibilitat. I aquí ja ens ho explicaran, m'imagino, en el decurs de la segona taula, s'ha de saber doncs, seleccionar els casos que tenen aquest marge d'acord, no? Que encara és possible una actuació, i que a més això ens dona molta informació de cap a on podem gestionar experiències de mediació interessants. Per tant, crec que, per descomptat, hem de continuar explorant noves experiències que posin la mediació en el centre i que permetin
perdó, avançar en aquesta línia. I aquesta és una mica la voluntat també de la conselleria. De fet, el mirar la mediació analitzant experiències concretes que són una mica diferents del que s'havia fet fins ara i a la vegada posar sobre la taula cap a on ha d'anar el futur de la mediació, el que està és donant una nova mirada a la realitat mediadora i posa una mica el focus en l'ampliació de la resolució adequada de conflictes en una nova dimensió en la que prima de forma clara l'autocomposició d'interessos. Crec que aquesta idea de tornar el conflicte a les parts, de que siguin elles les que decideixin com s'ha de gestionar, amb un ventall de figures que van des de la mediació fins a molts altres elements de gestió del conflicte, són enormement positives perquè empoderen a la ciutadania i a la vegada la fan responsable de trobar una solució o com a mínim gestionar de la forma menys lesiva o menys complicada els conflictes que per altra banda són inherents. En aquest sentit, crec que us puc indicar que el compromís de la consellera Ubasart en la gestió alternativa de conflictes i la mediació com a qüestió transversal i estratègica és molt ferm. De fet, ella vol elevar a prioritat de país aquesta realitat de la gestió de conflictes des d'un prisma que no és tant de justícia retributiva o punitiva com de justícia restaurativa. En aquest àmbit, la mediació és una peça fonamental, és una eina molt útil que hem d'adaptar als diferents contexts. No només la mediació, també tenim els famosos altres ADRs. Veurem en quina mesura la llei d'eficiència processal situarà aquestes figures d'una manera clara en el panorama o si haurem de continuar explorant noves vies per una mica al marge del que digui la normativa, però pensant en com es poden interrelacionar. De fet, crec que en aquest moment és prou assentat que a l'autocomposició d'interessos recull un ventall de figures que cal adaptar a cada realitat, a cada context i a cada tipus de conflicte, no? I sobre això haurem de treballar en aquest nou paradigma. De fet, aquesta idea de la consellera és tornar a posar la ciutadania, com us deia, en el centre del sistema, tornar el conflicte a les parts i intentar que la relació entre elles sigui més positiva. Per tant, l'esquema d'autocomposició d'interessos, del que ja he parlat abans, serà una peça fonamental en l'aproximació que sobre aquesta matèria es vol impulsar des de la conselleria. El ventall d'accions que estem pensant, de fet, estem encara, com una mica he dit abans en aquesta jornada i referent-nos a la primera taula, en situació de diagnosi, però seran mesures globals, tant de desenvolupament de programes pràctics com d'abast més normatiu. I creiem que aquesta és l'aposta que fa que professionals com vosaltres, que esteu en el món de la mediació, tingueu un rol important a desenvolupar, ajudant a la ciutadania a gestionar els seus conflictes de la millor manera possible. No em voldria estendre massa més, perquè aquí no, jo només us volia dirigir unes paraules de benvinguda. Hem vingut a escoltar les experiències que us he dit des de la Ciutat de la Justícia i un debat sobre el futur de la mediació i, per tant, sigueu benvinguts. Espero i pràcticament us puc dir que ja sé que la jornada serà molt profitosa i moltes gràcies per haver vingut.